L'eina de peticions express s'ha afegit a les existents al mòdul d'intel·ligència activa de l'ECAP i serveix per facilitar la sol·licitud i programació de peticions freqüents que habitualment es fan al mateix centre, com són les peticions d'algunes analítiques protocolitzades, programar procediments diagnòstics i terapèutics habituals i facilitar la comunicació entre sanitaris i administratius. Actualment, l'eina contempla la possibilitat de demanar peticions de laboratori per l'avaluació d'anèmies i tiroides, generar ordres clíniques per realitzar un electrocardiograma, una espirometria o un cribatge ocular, fer recomanacions d'actuació davant diferents situacions, onada de calor, realització d'exercici, visites de control i seguiment, així com la generació de tasques administratives per programar o trucar a un pacient i generar una visita virtual per fer un pla d'intervencions individualitzat o valorar l'adherència al pla de medicació. Per demanar una petició express haurem de fer un clic amb el botó dret del ratolí sobre la casella de registre de l'actuació o variable i, si ens apareix l'opció Petició express, fer-hi clic. En fer-ho, el camp escollit s'omplirà amb el text demanat i es crearà una nova petició express que visualitzarem en forma de canvi en l'aparença de la imatge en forma de cub que hi ha a la part superior dreta de la pantalla. Aquesta imatge tindrà un aspecte més o menys avoltat depenent de la quantitat de peticions acumulades. En fer clic amb el botó dret del ratolí sobre la figura del cub, se'ns mostraran tres possibles funcionalitats, que són la de veure les diferents peticions sol·licitades, la possibilitat d'enviar un correu SMS a l'usuari o generar una tasca administrativa i, finalment, la d'imprimir un document que inclou les diferents proves express o actuacions demanades a l'usuari. L'opció de veure peticions ens permetrà visualitzar les peticions ja realitzades. Cas que escollin l'opció Enviar peticions express, ens conduirà a la pantalla d'enviament de missatges de l'usuari, on, depenent de si l'usuari ens ha autoritzat que li enviem missatges o no, se'ns mostrarà l'opció de generar una tasca administrativa o d'enviar un correu amb les peticions adjuntes. La darrera opció a escollir serà la d'imprimir les peticions, amb el pla de visites, proves, actuacions i anàlisis demanats. Si l'actuació comporta la generació d'una tasca administrativa o un missatge a un altre professional, en clicar al camp de registre de l'activitat amb el botó dret, podrem escollir l'opció Editar petició express i ens permetrà editar el missatge per tal que puguem explicar millor l'actuació requerida. La creació d'una tasca administrativa provocarà que en accedir a l'ECAP administratiu, si hi ha web, se'ns mostri el botó de tasques pendents il·luminat en vermell. Per tal que es pugui accedir a les tasques demanades, en clicar sobre la icona en forma de lupa, el personal de GIS podrà accedir a la pantalla de gestió de l'usuari, al que li correspon la nota, així com programar una visita des de la icona corresponent.